Jo crec que nosaltres ja fa temps que estem, entre cometes, obligats a donar una mica de suport i d'impuls a l'esport femení, perquè, a més, és que hi ha hagut els últims anys una evolució tremenda de l'esport femení. Tu mires ara un partit de futbol femení i el compares amb un partit de futbol de fa res, 5 anys, i la progressió és extraordinària. Jo no crec que ni molt menys hagi progressat tant l'esport masculí o el futbol masculí de la Champions com ha progressat l'esport femení, en aquest cas el futbol, per dir-ho d'alguna manera, o el voleibol mateix. Nosaltres tenim ara de fons unes jugadores de voleibol, que és un esport que també ja fa temps que està evolucionant, sobretot per l'esport. El meu fill ho ha practicat, jo ho conec a fons per això, perquè des de l'esport escolar havia practicat voleibol, que està molt i molt bé, i aquí sí que nosaltres hem de posar una mica l'accent. Jo crec que ho fem, ho hem de fer més, possiblement, que les persones que estan més estretament relacionades amb l'esport femení diuen no, encara no en feu prou. Segur que no en fem prou, però, per exemple, nosaltres ara estem parlant, quan parlem de futbol, estem parlant de la primera divisió i abans de parlar de la segona, que és futbol professional, estem parlant ja de la primera divisió femenina.